Hola alumnes, benvinguts a Vilars d'Arbeca i venim aquí perquè en aquest vídeo parlarem una mica sobre els ibers, aquest poble que veurem a classe. Aquí als Vilars d'Arbeca vaig estar fa aproximadament una mica més de 10 anys excavant, aprenent el que era l'arqueologia. Va ser una feina dura, feixuga, però em vaig aprendre un munt. Llavors parlarem una mica sobre els ibers i parlarem una mica dels Vilars. Som-hi! Els ibers no són un poble únic, són un conjunt de pobles. Eren pobles els quals cadascun d'ells tenien les seves costums una mica diferents, però tots coincidien amb unes característiques comunes. Una d'elles és el que se'n diu la cultura del camp d'urnes. Molts d'aquests pobles incineraven els que havien mort, no els enterraven, incineraven i per això se'n diu camp d'urnes, perquè com ara quan incinerem algú que el posem en una urna, doncs passava una mica això també. Una altra cosa és que molts tenien el blat, la vinya i l'olivera, el cultiu típic del Mediterrani com a seu, com a propi. Els ibers eren un conjunt de pobles que, la gran majoria, vivien a la costa mediterrània de la península Ibèrica, des d'Andalusia fins al sud de França. No era un únic poble, eren pobles, tribus o clans diferents. A Catalunya, per exemple, teníem els indígets, els lacedans, els cossetans i a la zona de Lleida, el poble Ilergeta. Vilars d'Arbeca, per exemple, es va començar a construir cap al 775 a.C. Els seus fundadors eren els mateixos habitants de la Plana, els quals més tard protagonitzarien el procés d'iberització formant el que es coneix com poble Ilergeta. Però, com eren els poblats ibers? Com Vilars, eren com petites ciutats. Estaven construïts sobre turons o zones elevades per protegir-se dels enemics i, molt sovint, tenien muralles impressionants. En el cas de Vilars ens trobem en una esplanada i no a una muntanya. I per què això? Si els ibers normalment construïen en zones elevades, per què construeixen en una plana quan, de lògica, és millor construir en una zona elevada? Doncs la resposta és simple, perquè a prop hi havia un barranc amb aigua. Tenir aigua era molt important. El fet de tenir un pou com aquest d'aquí assegurava que en cas que la fortificació fos assetjada, és a dir, que tinguéssim els enemics fora i no poguéssim sortir, poguéssim sobreviure durant un temps. Per això el control de l'aigua era tan important. Això sí, construir en un pla els va implicar que s'haguessin d'assegurar molt la zona, amb una molt bona estructura defensiva. Vilars d'Arbeca era un poble que estava emmurallat. Les muralles eren molt altes i rodejaven tot el nucli. Tenia unes portes, la porta d'accés aquesta d'aquí, que com podeu veure era molt estreta, molt estreta, i això feia que poguessis controlar molt bé qui entrava, perquè la gent havia d'entrar com en fila índia. La societat ibera estava molt ben organitzada en tribus o clans i era molt jerarquitzada, és a dir, no tots tenien el mateix poder. Hi havia líders, guerrers, artesans i pagesos, cadascú amb el seu paper. A Vilars, per exemple, es creu que fou el lloc de residència d'un líder o cabdill antic. Els ibers eren uns mestres en l'ús dels metalls, especialment del ferro, el coure, la plata i l'or. Amb ells, feien des de monedes per comerciar fins a eines per al camp i armes de guerra. A més, una de les coses que més sorprèn dels ibers és que coneixien l'escriptura. Tenien un alfabet propi, l'escriptura ibèrica, que encara avui dia els experts no han pogut desxifrar del tot. Però no només escrivien, també eren uns grans artistes. El seu art figuratiu imitava formes naturals com persones i animals. La Dama d'Elx, per exemple, és una escultura que representa el bust d'una dona amb un tocat molt elaborat i que és una de les obres més famoses que s'han trobat d'ells. A Vilars d'Arbeca s'han trobat moltes restes que demostren la gran importància dels cavalls. Els arqueòlegs han descobert esquelets d'aquests animals. L'ús del cavall mostra que els habitants de Vilars eren una comunitat potent i, segurament, controlaven el territori del voltant. Fins i tot, companys meus que treballaven amb mi, quan van excavar aquí, van trobar restes de cavalls sota les cases. Símbol d'estatus, de poder, no ho sabrem mai 100%. Un altre poble del qual també podem parlar-nos són els celtes. Els celtes arriben a la península al 1100 a.C. i és un poble el qual era autosuficient. Això vol dir que s'alimentava del que ells feien. Eren especialistes en agricultura. També incineraven els morts, com passava amb la cultura iber.
i els seus sacerdots eren els druides, dels quals alguna cosa heu vist a Astèrix i Obèlix. Venien del centre d'Europa. Com els ibers, els celtes eren uns grans dominadors de la metal·lúrgia, sobretot del ferro, amb el qual creaven eines i armes molt avançades per a la seva època. Quan aquestes dues cultures, la íbera i la celta, van entrar en contacte, van néixer els celtíbers. Es van barrejar costums, llengües i maneres de viure. En la cultura celtíbera, l'agricultura era a les zones planes, com passava a Vilars, i la ramaderia a les zones de muntanya. Els celtíbers eren coneguts per ser grans guerrers. Molts exèrcits, fins i tot el romà, els contractaven com a mercenaris perquè lluitessin per a ells, a canvi de diners. El gran moment de la història dels celtes i dels ibers va ser quan van esclatar les segones guerres púniques. Aquest va ser un conflicte enorme entre Roma i Cartago, dues grans potències de l'antiguitat. Molts pobles ibers es van aliar amb els cartaginesos, mentre que els celtíbers, com a mercenaris, van lluitar a banda i banda. Aquestes guerres van ser terribles per a la península ibèrica, ja que es va convertir en un gran camp de batalla. Quan els romans van guanyar, van començar a controlar tot el territori i a imposar la seva cultura, fent que la dels ibers i els celtes anés desapareixent. I com va acabar Vilars? Bé, la fortalesa no sembla que fos atacada, simplement va ser abandonada. Potser hi va haver una malaltia, potser s'havien esgotat els camps de conreu, o potser la mateixa grandesa de la fortalesa dels Vilars va fer que morís d'èxit. Al final, Vilars ja no responia al que la gent volia i es va anar desplaçant a altres zones. Tots els pobles, tard o d'hora, es mouen i evolucionen. I fins aquí el vídeo sobre els ibers i els celtes. Espero que us hagi agradat i sobretot a classe veurem una mica més sobre el tema i sobre els Vilars d'Arbeca. Som-hi! Mm-hmm.